prop de 500 esportistes es van presentar a la Marató de Natació del CEP per entitats. Es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions de la Unió Esportiva d'Horta. La piscina es va començar a omplir a partir de les 4 de la tarda amb un seguit d'escalfaments. Quan van tocar 2:15, la marató va començar. Nedadors i nedadores de totes les categories de prebenjamí a juvenil van competir sense parar durant 2 intenses hores. Els esportistes nedaven en funció de la seva edat, de punta a punta, o feien la piscina sencera. Tan bon punt tocaven l'extrem, el següent nedador o nedadora es llançava directament a l'aigua. La jornada es va celebrar de forma dinàmica i va comptar amb el suport i els aplaudiments d'entrenadors, pares i mares. Un cop finalitzada, es va entregar un trofeu a cadascuna de les entitats participants i una copa als primers i primeres classificats de cada categoria. La següent data imprescindible de natació del CEP és el 23 de febrer. Sant Andreu acollirà la primera part del nedador complet.